Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Gabriel Rufián, diputat al Congrés dels Diputats, Xavier Trias, exalcalde de Barcelona, i Jaume Roures, productor televisiu, han sigut els tres ponents convidats a la projecció del documental produït per MediaPro, Les cloaques d'interior. Gabriel Rufián, diputat al Congrés dels Diputats. És una pel·lícula de por, però encara fa més por perquè és real. I jo a nivell personal he viscut de forma molt directa a la porta tancada, a les reunions a porta tancada, sense càmeres, a les reunions de la comissió. I he viscut i he vist la impunitat més absoluta d'un PP, d'un PSOE i d'uns ciutadans que han tancat qualsevol mena de possibilitat d'investigar o de saber què va passar. I no ha passat absolutament res. De fet, si jo ara mateix fos un diputat del PSOE, segurament vostès no m'estarien preguntant absolutament res. Per què no ha vingut? Jaume Roures, productor del documental. Bueno, els objectius d'un documental com aquest o de qualsevol producte dels que fem és que el vegi el màxim nombre de gent possible, no? I aquí, malgrat els entrebancs o els problemes, entre el que s'ha vist a TV3, a les televisions autonòmiques, a Gol i al nostre canal de YouTube, portem com 13 milions de visionats. Llavors, per nosaltres és molt important, no? Xavier Trias, exalcalde de Barcelona. Jo crec que són d'aquests documentals d'anúncia que posen sobre la taula mètodes molt antidemocràtics que quan els fa segons quins grups o segons quina gent, amb accions de saltar-se la legalitat poden tenir un sentit, quan les fa un govern, jo crec que crea una situació molt preocupant. La projecció ha estat organitzada per l'Assemblea Nacional Catalana de Sant Andreu de la Barca i projectat al Teatre Núria Espert.